En ballibús i escoltats per la policia local van arribar els Reis Mags d'Orient a Vallirana per portar màgia i il·lusió malgrat la situació de la Covid-19 i com a recompensa un any difícil per als adults, però també de molta incertesa i molts canvis pels nens i nenes. El recorregut va sobtar aquells que passejaven pel carrer Major, que saludaven sorpresos a ses majestats fins a la seva arribada al campament reial, ubicat al camp de futbol, i on els va rebre l'alcaldessa per donar-los la clau que obre totes les cases. Let's hope it's a good one without any fear. And so this is Christmas, for we can fall strong, the rich and the poor ones. The war is so long, and so happy Christmas for black and white. La fada Irana i el drac Apocaleus van ser uns perfectes amfitrions de ses majestats i els van acompanyar durant tot el dia. El drac amb la carbonera fent-se fotos amb els presents i recollint els xumets dels infants, i la fada Irana amb la seva màgia de les muntanyes del nostre entorn, atenent els nens i nenes i fent-se també moltes fotografies. Let's hope it's a good one without any fear. El campament es va fer amb totes les mesures de seguretat, amb cita prèvia on es podia escollir l'horari i el rei preferit i amb molta distància de seguretat. Va ser possible gràcies al suport de l'Ajuntament, de les entitats, de la policia local, de Protecció Civil i dels agents cívics que van vetllar en tot moment per la prevenció i la seguretat de tots els visitants. Happy Christmas. We hope you have fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas. A very Merry Christmas. I va ser així com fins a la nit, molts nens i nenes van poder gaudir un any més de la visita de ses majestats. Moltes gràcies, Melcior, Gaspar i Baltasar, i fins l'any vinent. I don't want a lot for Christmas.